Ja estan en marxa les obres per reparar els canalons defectuosos del Col·legi Públic El Patí. I és que, després de les pluges intenses de la passada tardor, l'estructura no va respondre en condicions i les goteres a la zona d'infantil i, sobretot, al menjador, han fet que les parets queden danyades i la humitat faça que la pintura salte. La directora del col·legi ens ha explicat com van transcórrer els moments dels dies de pluja. Bueno, doncs com sabeu tenim el caneló allà al menjador, vam tindre un problema d'embossament, vingueren a desembossar-lo i ens pensàvem que el problema estava solucionat. Degut a les fortes pluges que va haver al mes d'octubre o novembre per ahir, vam descobrir que no i començar a gotejar, hem de posar en bidons, començava a gotejar, els bidons s'emplenaven, començar a inundar-se el menjador, la secretària, la conserge, jo com a directora, els monitores, fregant, tocarem a l'Ajuntament, la conserge d'Educació ens va portar la briga de l'Ajuntament. Així com ha sigut fins ara la resposta de l'Ajuntament. Aleshores començarem a mobilitzar gent com a pares també, nosaltres en l'Ajuntament, i durant aquests 3 mesos primer ens digueren que no hi havia pressupost per a poder finançar el canaló i després sí que ja es cridaven des de l'Ajuntament dient-nos que sí, que se tirava avant perquè clar, estava fent molt de mal el caneló en la pluja. Per part de l'Ajuntament, el més important és solventar aquests problemes que afecten directament a una de les prioritats del consistori, com és ara l'educació. Així ho diuen a través del seu regidor d'Urbanisme. Avui comencem les obres del canaló del Col·legi El Patí. Jo crec que se tenen que felicitar perquè era una cosa que venia ja de fa mesos, era una reparació que se venia reclamant per part de l'AMPA i també per part de la direcció. I simplement dir que per part de l'Ajuntament i la regidoria d'Infraestructures considerem prioritari resoldre els problemes i la obligació que té l'Ajuntament d'atendre als nostres col·legis. En quan les obres acaben, esperem que els alumnes i professors del Col·legi Públic El Patí puguen utilitzar les instal·lacions sense cap problema.